Aquest que us vigila és l'Oriol, que com veieu és incondicional del Barça. A la seva mare, l'Eunice, el que més li agrada és ballar. El Ferran és un apassionat dels animals, com el seu pare, l'Albert, a qui li agrada molt la natura. Ells són els Bruguera. Han passat la nit a l'hotel El Ciervo, a Viella, a la Vall d'Aran. I fent valer allò que l'esmorzar és l'àpat més important del dia, en fan un d'increïble a l'hotel. A la taula hi troben una sorpresa, galetes amb els seus noms. Amb la panxa ben plena, ja estan preparats per la primera activitat del dia. Visitaran l'Aran Parc de Bossòst, el parc de fauna autòctona. Hola, molt bon dia, benvinguts al parc. Avui us farem una passejada breu per dintre del parc i veureu les peculiaritats que té tot aquest indret i sobretot el que és la fauna autòctona. Petits i grans estan sorpresos de poder veure cèrvols de tan a prop. Un os a qui li poden donar de menjar i sembla que en vulgui més. A l'Aran Parc els animals hi viuen en semi-llibertat, de manera que es pot conèixer com és la seva vida a la natura. També troben llops blancs, un isard i marmotes. Aguanta-li de trossets, que li agrada molt això. A l'ellet, vale? Ara que et fa gràcia. Que li agrada molt bé, ves? Pup, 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 vine. Pup, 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 vine. Donar menjar als animals els ha obert la gana i han dinat a Bossòst. I el millor per fer baixar el menjar és una bona passejada pels carrers del poble. I no ens oblidem d'immortalitzar el moment. Ja ha arribat l'hora de dirigir-se a la parada següent de la ruta, al Parc Naturaran. Allà s'equipen per poder recórrer-la en condicions. Farem el saludo del sensei. Com és? Molt bé. Estava jugat? No, això és que estàvem ficant. L'Albert i el Ferran han estat els més atrevits i han començat els primers un dels circuits que es poden fer al parc. N'hi ha de diferents, classificats segons la dificultat, perquè el parc sigui apte per a tots els públics. Tota la família s'ho ha passat d'allò més bé recorrent els ponts de fusta i de corda. Però, sens dubte, el que més els ha agradat a tots és la tirolina. Després de tanta aventura, es preparen pel sopar. Els esperen al càmping Berneda, al Pont d'Arròs, on els serveixen una olla aranesa, el plat més representatiu de la cuina tradicional de la Vall d'Aran. I després s'apunten al ball, la millor manera d'arrodonir un dia intens d'activitats en família.